Vinc de la xarxa i he passat per sistemes, pobles i ciutats abans d'arribar aquí. El sistema principal. El meu format, guardià. Per solucionar problemes i per defensar. Per defensar els meus nous amics, les seves esperances i els seus somnis. Per defensar-los dels enemics. M'han dit que hi ha un usuari que viu fora de la xarxa que introdueix jocs per divertir-se. No n'estem gaire segurs, però jo ho descobriré. Reboot!